Benvinguts! Les bengales, tio. Sí, no? Correfoc. Pop se'n parla, capítol número 9. Sembla increïble, Jo, quan va començar l'any, jo pensava que no arribaríem a 9, Em pensava que en faríem menys. Espera, que tenim... Sí. Estem ficant al dia. Hem baixat el ritme. Hem baixat el ritme, però no passa res. Però està ahí. Circumstàncies de la vida, no passa res. Capítol número 9, especial... Camavinga! Camavinga! Sí, en Sortirà verdad. la foto del Camavinga. Sortirà el Camavinga aquí. Especial... Parte 1 de 2 de Halloween que tindrem. Una mica per compensar que anem una mica tards. I què més, no, que portar el Jerry. Como ya es tradición, los capítulos de Halloween. Sí, es tradició, tal qual. 2 veces lo vais a tener. Aquí. Em quedo 2 dies de A los dormir fans, aquí, que ya tiene su seguimiento. Li hem fet el llit aquí al Ya costat. está, sí. Com vaya el rinconcito del Jerry, que surt un cop a l'any. I ja està. Aquest 2. Està hivernant. Durant tot l'any hiverna i surt per ara. Como de la marmota, ¿no? Sí. Es como Lid, que sale cada no sé cuántos años. Pues el Jerry una vez al O año. els hiperpipers. Això també Sí. parlem. Se vienen cositas. Doncs molt bé, estem aquí, ja tocava, no? Era una franquícia que encara... Havíem tocat Alien, diria, no? I Predator sempre... Com Predator que sempre van sortia. molt de la mà, hem comentat alguna cosa... Sí, però especial, avui. Avui sí. Especial, Predator. Ens han estrenat l'última pel·li que comentarem, Predator Badlands, que aquí... 3/4 dels equipaments l'hem vista, hem tenir una baixa a última hora. Faller a última hora. I quina excusa més bona doncs, per repassar tota la franquícia, no? Vull dir, jo continuo dient, els últims 5 anys, la gent fan d'Alien, fan de Predator, estem molt contents, tio. Perquè hi ha hagut bones pel·lis, hi ha hagut... La resta molt bé. Els últims 5 anys, tio. Sí, no? La de Te como el coño no és la de... No, No, sí, 2018, 2018. Ah, Passa volant. Ja, és que pensava que era del 20, por ahí. No. 18 i 9. La comentarem. Pues sí. Sí, perquè és la meva preferida, no. Si no, fuera aquí. Bueno, ja estic apuntat tota la pel·li. Ja arribaré. La veritat és que m'arriba molt. Si us sembla, comentem una mica què ens ha semblat Predator Badlands i després entrem amb la franquícia. Sí. Primer... Predator Badlands, que és del director de les últimes que hi ha hagut, de la de Prey, que es diu David Trachtenberg, o alguna cosa així. Para los amigos. Para los amigos, el David. Trachtenberg. I ha sigut, no sé vosaltres la impressió que teniu, però ha sigut una mica un canvi de gènere. Un canvi de gènere. Está muy de moda últimamente, ¿no? Yo no me podría hacer cosas antes de decir, aquí no puedo entrar más. Ha sigut un canvi bastant... Home, és una pel·li d'aventures i per tota la família, pràcticament. Parlarem d'això perquè molts cops us vaig dir una cosa veient la pel·li que tu també ho miraràs. I que no vol dir que estigui malament, al contrari, vull dir, jo crec que els tres vam sortir contents del cine. Vull dir, ha sigut una grata sorpresa i venint del tio que va fer Prey, doncs no esperava menys que portés frescura a la franquícia. Un altre enfoque al que sempre hem vist, que ha sigut que ell sempre ha sigut el depredador i aquest cop és la presa. Per això dic que les altres són com de gènere més, no et diré terror, però sí de ciència-ficció més horror, no? Ja parlarem de terror perquè tindrem que tirar 30 anys o 40 enrere. I aquesta, a mi em va venir molts vibes de... diré d'Avatar, però... Sí. no? Però bo. Ja has visto la cara, no Pocahontas. Avatar i Señor de los Anillos. Sí, tenia... Señor de los Anillos, ja veuràs. Els típics plànols aquells de... Exacte, típics plànols i sensació d'aventura, perquè van tot el rato, busca, saps? I es va fer molt ràpida també, vull dir que no era allò que deies, se m'està fent passada. Sí, és veritat. Té bon ritme, no? Sí, i Té bon ritme bàsicament... i té un tercer acte superbo. I no sé si us va passar a vosaltres, però jo em vaig donar compte que un ésser humà dura un minut a aquest planeta. Bueno, sí, clar, per això no n'hi ha cap. Per això no n'hi ha cap, exacte. No? I la pel·li segueix Bueno, el protagonista és un Predator, que això és la primera cosa que fa com el gir de timó, és el protagonista de la pel·li. Com es deia? Dec.
I això, i és un Predator que és una mica pargueles, no? Perquè no ha tingut... És com el Venom. Bueno, El Parguelas de su raza. representa que és com l'eslabón dèbil, no? Sí. I per això ha de fer com una aventura que ha d'anar per demostrar la seva valia i de més. No entro en molts detalls perquè el Manu no l'ha vist, llavors em salto m'inteixo coses de Està bé, perquè segur que l'audiència moltíssim no l'haurà vist. Llavors... Com que molts sí que l'heu vist, però bueno. Otros como yo, habréis fallado. Representa que ha de derrotar a un bitxarraco enorme per demostrar la seva valia com a caçador i guanyar-se el camuflatge dels Predators. Sí. Vale? El Càliz. Al nivell 1 de Predator. Això és una cosa nova o ja estava introduïda? No, això és nou, total. Això és nou, O sigui... se'n va el Predator en un planeta rotllo Avatar, que està ple de bitxos que el volen matar, o sigui, en aquell planeta tot Mata. les plantes, els reptes, tot va en contra d'ell, i el tio, com que és un parguel, encara està aprenent i de més, doncs, pràcticament es queda sense... Munició. No té res, Al principi al trailer es veu com agafa un arc, com agafa tot això, i això amb 0, Això és un minut. fora, no? És un minut de sí. peli. I en aquest planeta troba un androide que està fet, sense potes, que és un androide de Weyland Yutani, que és la famosa companyia d'Alien, i aquí ja t'estan preparant el terreno perquè aquí s'està coent un crossover que A mi això no m'agrada. ja en parlarem, no? No. Es passa que té tota la pel·li el Predator amb l'androide a l'esquena, Una motxilla. molts vibes de l'Imperio Contraataca amb el Chewbacca amb el C-3PO a l'esquena o el Luke amb el Yoda a l'esquena, vull dir, és molt rotllo això, no? I això vindria a ser la pel·lícula sense entrar en gaires més detalls, Sí, no? no podem dir No entrem massa. Jo vull dir una cosa que és potser el que ja li he comentat al Manu, el que em va fallar de la pel·lícula, o que m'ha costat molt. Dos coses. Primera, que al mig de l'aventura es troben una criatura, rotllo un baby Yoda, Un bulldog francès. francès, i l'adopten, no? És com un més del clan d'això. És com un gurut. Vale. Sí, és un Bueno, brut, sí. Però, o sigui, molt Disney... Al Jordi li va costar, però Hòstia, em va Andrés i costar jo ho vam molt, acceptar tio. molt ràpid. Em va costar molt Jo perquè... crec que això m'agradarà, Sí, està molt ben introduït. Però amb una franquícia com Predator, això, tio, no has de vendre peluches d'això, saps què vull dir? No. Bueno. Bueno, no, clar, Disney està al darrere, en plan... Aquí està la saps? cosa. Sí. Això una. I dos, que en termes generals la pel·lícula és el Predator com descobreix el poder de l'amistat. Sí. Trenca tot el seu codi aquest, Sí. que és ser sol. És això, És O sigui, això. passa Vull dir- de tigre a lleó. O sigui, un tigre sempre caça sol i els lleons sempre cacen en manada. I ell aprèn a caçar en manada. I això és... La capa de les leones. Sí, el León se puede Sí, mirar. Però Sí. ho has vist? O sigui, aquesta descripció que ha fet el Gerard et fa canviar la pel·lícula. Perquè quan ha dit això el Jordi, has fet un buah, puta merda. Però quan ha dit això, Sí, l'ha justificat. canviat... No, justificat no. Per mi és una bona elecció. Per mi, per mi el tema del Predator, no sé si us heu donat compte, durant les pel·lícules han intentat evolucionar-los amb el temps, creant espècies o races que són millors amb intel·ligència, amb físic, amb força, amb tecnologia. I el que mai havien profunditzat era que la mateixa raça del Predator podia evolucionar treballant col·lectivament a l'hora de caçar. Que això és el que li dona l'avantatge a un parguela, com diu el Jordi, a poder tenir altres recursos a l'hora de lluitar o caçar. Totalment. Bueno, van evolucionando, no? Ja no O sigui, són tan... Bàsicament obre la ment, això és algo que jo li vaig trobar molts, perdoneu, Perdonat. molts missatges subliminals a el que la societat avui necessita. Ja, molts de Jordi podia Aviam. Sí. Ja, No sé, però al és cap i a la fi, una- però al cap i a la fi tens un feeling això, no? De que... S'està perdent l'essència. No, de que durant la pel·lícula, no, l'aventura, al final l'aventura era doncs, descobrir el poder de l'amistat i descobrir la família i aquestes coses, Sí, perquè no? l'objectiu era caçar un bitxo, Sí. que no farem spoilers, però el bitxo... Molt xatado, molt xatat. Era molt Sí. travú. També Sí. diré que és nou, això, perquè a AVP
No? Que No, fa- aquest bitxo ho supera tot. Sí, sí, No, sí, no, el tema de l'amistat, de que s'alia amb els humans per derrotar l'alien. No, i això, perdona. Una mica, no? Aquí està, ja, també. Això no m'agrada gaire quan va sortir, però us he de dir que això surt dels còmics. Això és directe dels còmics. I crec que està ben justificat. Si ha de fer una aliança amb... No, claro, tu enemigo és mi enemigo, claro. Clar. Però aquí, com que l'aliança que fa és amb un androide, l'androide ja li diu que és una herramienta. Sí, és molt graciós. Sí, llavors sí, la té com un instrument més. Ell no li diu pel nom, li diu, tu eres una herramienta. Sí. Herramienta, ven, herramienta, què és esto? O sigui, el mateix androide li està ajudant d'aprenentatge amb el Predator per poder aprendre a sobreviure a aquell planeta. O sigui, està tan rebuscat que al principi penses, ui, quan veus l'androide per primera vegada dius, això anirà malament cap a aquell. Però de cop i volta fa així. La pel·lícula i dius, hòstia, que ben vist. És una mica que... Fan també la clàssica amb l'androide, que són dos androides iguals, com el Michael Fassbender a l'última d'Alien, que hi ha el bo i el dolent... Sí, molts guinyos a Alien. Hi ha el combat final... És bèstia. El combat final és Aliens. O sigui... Bueno, bàsicament això, també destacar el que em va molt a més de la pel·li, que enmig de la sala us ho vaig dir i dic, uah, que guapo, el tros aquell de l'últim terç, sense entrar en detalls, que fa un Primal Predator, Brutal. Tot el que ha après durant tota la pel·li ho aplica a la caceria final, uah, boníssim. O Que sigui, això no ho volia dir perquè és com... jo crec que és bastant... El Jordi ho està Sí, explicant ho estàs explicant molt bé, molt bé. Pel qui l'ha vist, que ho entén perfectament, i pel qui no l'ha vist, no sap per on va, hasta que vegi la pel·li. Sí. Això per mi era de 4 estrelles ja la pel·li, Vull dir, això era ja en plan, estoy ahí. No n'he ficat nota. Estoy ahí. Però les altres coses me la fan baixar a un 3,5. No. No, jo no, tio. És veritat que quan han començat, quan la tia t'intenta fer veure que diu, bueno, es mejor tener amigos, no sé què, aquí jo vaig fer un guau, tio, se viene una liada que flipes i al final acaba sent... Que a més, és el típic moment que estan fent una foguera. Sí, tio. Amb el bitxo. Bueno, sense dir... Fumando la pipa de... No sé com explicar, semblava a Guardianes de la Galàxia en aquell moment. Una mica. Molts vibes de Guardianes de la Galàxia, sí. Sí, a Predator, estem parlant de Predator. I estem dient Guardianes de la Galàxia. Sí, hi ha un moment que dius, això només pot anar per pitjor. Però bueno, va fotre una pujada... Però tot i així, jo crec que és una bona incorporació a la franquícia, és un bon gir, no? Un gir de guió de les tendències, perquè al final el mateix director dius, és que al final sempre acabo fent la mateixa pel·lícula, no? I llavors, com a mínim, proposa una cosa nova. I jo crec que és la primera pedra, bueno, ja porten uns quants guinyos, però jo crec que és la primera pedra per fer el crossover definitiu. Gallo. Estàs fino avui, Estàs fino, Gallo, jo ho he dit, només puc fer merdes de ara. I dit això, a mi ja sabeu que les d'Alien vs Predator mai m'han agradat gaire perquè li trobo molts fallos tant una com l'altra, una més que l'altra, però ara, veient el rumb que està agafant Alien, o el rumb que ha agafat també Predator, doncs jo crec que és un bon moment. Proposem un bon crossover, tio. Sí, però això és el que no m'agrada de la pel·li perquè crec que per una banda també es menja l'atenció de la pel·li. El saber que és que estan els següents de Yutani per X cosa, ja és com en plan, tu ja dins del teu cap penses, merda, ja està, així farà una pel·li, més endavant, d'esto. Jo el que hagués fet és, com que estàs en un món diferent, hi ha un androide allà que dius, tu segueix la puta pel·li, sense dir que ets de Weyland Yutani, i si vols, al final, amb una nau que marxen, que es veia el logo de Weyland Yutani, i dius, hòstia, vale, sabem que... O sigui, ja no em robes l'atenció, saps què vull dir? I allà és en plan, és que fins i tot aquesta vegada en plan, era encara més fina, i és, en comptes de posar un androide atrapat, que li falten les cames, posar un humà, i que al final es veiés que és un androide.
sense que el Predator ho també, sapigués. podria ser. No, però, clar, Que hi hagués un accident- l'hagués matat, poder. No, que després hi hagués un accident i es veiés que Hauria ve les cames i de ser que... un superhombre, no? Perquè per lo que dieu, allà... Estem parlant que és un planeta que... Que tot et mata. És Ja, molt hardcore, jo crec que ja t'ho haguessis imaginat. Si t'ho haguessin plantejat així, sense haver vist la pel·li, si dieu que el planeta aquest era tan mortífer, no? Les Gena, deia el plantes... planeta. Gena. Sí, sí. Està A lleno mi no de em va... peligros. No. Hòstia puta, Està que m'has notat que és el Last Dance aquí, Sí. A mi no em va molestar tant, però també t'he de dir que tens part de raó de que jo estava amb les defenses altes en plan, a veure on em colen el xeromorfo. Perquè ja estava esperant que estigués en una casa. Tu estaves així, Clar. Estava en una... Sí, el Jordi estava així. Amb el tràiler de la pel·lícula anterior, així. Que vingués Saps el moment? que se li fotés a la boca. El moment que es veu la nau, que es veu el cap del T-Rex i tot això, Sí. jo pensava que allà, de fet, Bueno, això surt amb això ja surt a Predator 2, que ara en parlarem d'això. Aquí no, aquí surt el T-Rex però surt al cap d'un bitxo d'Independence Day. Sí, brutal. Clar, no el vaig veure, mira. no el vaig veure, no el vaig Quan veure. estava al mig, Quan el tio. sintètic obre la Sí. porta i troba Era totes les el del armes. mig, era el del mig, sí. Hòstia puta! Sí. Però vaya crossover, És no jodes, ja ho sé que és guinyo, però... no me'n recordava, no me'n recordava. El Will Smith, No, por ahí no, al fondo. sí, Sí, también. hòstia, tenia ganes de dir-ho. Allà, el príncipe de Bel-Air. Bueno, dit això, sobre 5, jo us he dit 3 i mig. És que no sé si l'edifico amb 3,5 o 4. Jo 4. Diré que 4, eh? Vaig a mirar-ho. Però sí que té l'argument de que per què foto el 4, perquè clar, es pot pensar que foto el 4 perquè el Predator aconsegueix un bulldog francès i no és així. Bàsicament, el canvi de perspectiva d'aquest tipus de pel·lícula que sempre l'havíem enfocat en que hi ha un humà que és perseguit per un Predator. 3,5 ja has ficat. Ha sigut com una mica el veure com és la vida d'un Predator. I això sempre m'ha... Sí, perquè a més a més sempre em mola conèixer una mica més del lore de Predator. Sí. A cada pel·li ho fan, de que t'ensenyen una mica més del lore i dius, uah, és que està currat el lore És de lo bo, Predator. és lo bo. Ens ha ensenyat hasta la llengua, Sí. que no l'havíem escoltat mai parlar. Sempre imitava l'humà. Això a mi em va xirriar una A mi mica, em però va bueno, agradar. tira. A mi em va I agradar. t'ensenyen també el planeta Predator al principi de la pel·li. Sí. Bueno, sí. ¿Quién es? Mi madre. No. Res, només he dit això, no he dit res més. Bueno, en fi. Hem passat al principi. Una altra cosa que no em va agradar, i amb això ja per mi ja tancaria, és el disseny del Predator en si, tio. Aquest disseny era com una mica estrany, tenia com el cap molt xafat. No es va treure una mica de la... No, perquè ens diuen des del principi que és un Predator mal fet. Ja, això és veritat. I està comentant. Exacte. Nosaltres quan miràvem el tràiler dèiem puto Camavinga amb el CGI mal fet. Sí. I aleshores quan veus la pel·lícula dius ara ja he entès per què està mal fet. De fet, quan es veu el familiar, Sí. toque totxo. Oh, El ja, familiar, ja, molt ja. totxo. Quan lluita contra els sintètics té la mateixa alçada que els sintètics. Exacte. Ja, és veritat. És veritat. Em vaig fixar en molts detalls de... Sí, que li faltava una cocció, no? Sí. Sí. Faltava mig d'hora. Li faltava mig metre més. 2 estius. Poder. Vale, Bueno, doncs dit això, què us sembla? Un tier list Sí. de la franquícia? Mira, jo el tinc preparat. Mira, Vinga, va. 1, 2, 3 i... Ahí lo màgia de- tenemos. bumba! Ahí lo tenemos. Lo que pasa es que, vale, he d'anar aquí Sí? y ya está. Ho tenim? Ahí lo tenemos. Vale, va. Fem cronològicament, vale? Sí, sí. Comencem per la primera i anem avançant, Sí, sí? sí, sí. Comencem... Guiñito, tu que estaves dient això Sí. de que a cada pel·li ensenyen més lore Sí. dels Predators, quina és la pel·lícula que més lore ensenya? Arribem, espera't. Parlarem. Comencem amb la Aquí que la va, tenim. amb la que ho va iniciar tot, que és Predator, del 1987, John McTiernan, que és també el director de La Jungla de Cristal. O sigui, va fer una tríada de pel·lis, que va ser La Jungla de Cristal, no, Predator, Sí, La en Jungla un de any, Cristal no? En un any. i La caza de l'octubre rojo. En 3 anys, però en va treure una cada any i són poder 3 de les millors pel·lis d'acció de la història. I que podia va dir prou. No, va fer també La Jungla de Cristal 3, va fer va. més coses, i llavors va entrar a presó per alguna merda que va tenir. I ja... Por eso nos gusta.
I no ha tornat a fer cap més pel·li. No, va sortir, Ja està fora. Està fora. Vale, Una festa del Didi. Di que estem... Snipes. Ojo per Espera, Didi, parlant de Predators, no? Vull dir, podem parlar de Cap Didi, Amiga. no, podem parlar de Puff Didi, de Drake, Sí que és un bon depredador, sí. M'ho va morir. I de Drake. Tenen de cas. Vale, va, tornem. Predator 1, del 87. Pel·li del Chuarchi, pel·li per excel·lència, pel·li de testosterona pura i dura. Jo ho tinc claríssim, on ha d'anar. És taire, sí. És God. És God. Aquí no hi ha discussió per ningú. Curiositats d'aquesta pel·lícula, que tal vez no sepáis. Tal vez debería recordar. Primer de tot, és una pel·lícula que hi ha dos governadors, futurs governadors dels Estats Units. Un és el Chuarchi, governador de Califòrnia, i l'altre és el Jesse Ventura, que és el que porta la minigun. El Negraco? Sí. No, el Negraco no, El del bigoti, que li el que mastega tabac, saps? De Texas. No sé, por ahí, sí, no sé. No No sé, però Florida, por ahí, però sí, conservadors d'aquests republicans màxims, tio, poder de les armes i de més. I hòstia, dir que surt Apollo Creed també en aquesta pel·lícula, tio, Carl Weathers, saps? No, és el millor gif de la història, no? També tinc Sí. un altre... El handshake de Dillon, hijo de puta! Que ho vam fer fa 2 anys. És genial. Sí, hem fet més referències També tinc una altra anècdota, ja que ha parlat dels governadors. Vinga. Tinc una anècdota que no la sabeu vosaltres, perquè soc molt friqui i m'agrada molt investigar sobre pel·lícules d'aquestes. Però us en recordeu del que era indi... Sí. Es veu que no podia compartir cap tipus de contacte amb els actors perquè acabava de sortir de la presó i que estava Ah, pillat. sí, es veu... Què Això ho dius? sé. Tenien que anar amb guàrdies de seguretat. Tenia segurates, però no segurates per ell. Seguretat pels altres. Pels altres. Perquè no la liés parda. Perquè la liava... El Billy, Se li anava l'olla. Sí. Van dir que anaven a posar una escena lluitant contra el Predator, però patien perquè els veus s'emocionava el film. I al final està la pel·li que el porta i no la lluita. Que és desitjant. Que és que es veu com es veu el tio enfrontat amb tots s'estan escapant i el tio diu, fins aquí, saps? Sí, era un autèntic castigui. Vaya. Aquestes pel·lis, a vegades, allò com per revolucionar i veus, hòstia, de mirar-los sense estar Predator, comença una pel·li d'acció, o setentera, comando, i una directa. Sí, allò, estan allà posados, fan una missió, que estan allà als jungles, i a mitja pel·li surt un cavall. Eso, va tenir la butxaca. Eso, dir, és un alien. És una que... Com és? No un alien monstre, un bitxo, no, un alien caçador, expert, És com aquesta de Tarantino, no? Que ells ja és com de drogues i després són putos vampiros. Pues aquí no la deix. Pues imagineu aquesta pel·li sense saber que hi ha un burmís. Com no sé si ja ens va passar, no? No, Dios. Jo aquesta pel·lícula la vaig veure amb 4 anys i llavors ara ja tot està més capat, perquè ja veu que a les 11 de la nit o 11 i mig de 12 començaran a capturar per la teva perquè no la vaig estar. I un dissabte el posen en l'hotel de la vida. I me'n vaig donar la habitació, me la vaig posar i em van anar a portar. Però cagant molt. Va tenir això. No tens anys, que tingues de dormir i jo dic, va. I a més a més, la vida també, ja estava ultra ben dissenyat, el carrer que les màscares. De l'Estat Units, que és allò que va fer el certificat, ara del Criminendo, ara va fer... També... John Crom,
Jean-Claude es que estamos ya usando como un spoiler que te va o meses usado va dar una versió que m'ha No, vas a saber tot? No. És més, va començar gravant la pel·li com a Predator. L'únic que no tenia aquest disseny de Reco, tenia un altre disseny, que no sonàvem, parlarem de quin disseny era. Ja panaves, no? És Predator, no panaves. Sí. I això, i va abandonar, va renunciar, perquè el Banal encara no havia fet les, no sé si eren les aquelles pel·lis d'altres 80, de Panda Americó, però encara no havia fet. Contacto sangriento, encara no ho havia fet. I era com l'oportunitat de poder-se enfrontar al Schwarz. Saps? Que més endavant no m'ha fet. Sí. El mercenari. Ui, però molt bon. Però era com l'oportunitat aquella per fer-se a Hollywood i per diverses raons, al final va abandonar els teatres. Sí, també ho sabia, això, un dia d'aquests... Joan. Hi ha fotos, i veiem aquí, hi ha una foto molt famosa que és el Van Damme disfressat. A més, anava amb un traje molt ridícul, torno a dir, no era el disseny del Cangrejo, era un altre disseny, i era de color taronja. Perquè després feia com el que abans no tenien era per fer com la típica... Sí, exacte. Vale? I per mi és una pel·li ocentera dels millors. Diria que del Farci a la Terminator és infernal. Per mi és una pel·lícula. Sí, si l'has admitit, és el que m'amola. A mi, jo tinc com 3 pel·lis que m'han regalat la pel·lícula, però la veig com molt de petit, amb TV culera, saps? TV culera, a tu, i es va la pantalla així curvat com fora la panxeta, saps? Com s'ha de fer? Sí. És típica de VHS, saps? A més, a mi que està mal al carro, i és que clar, és el com por de paradit, i quan posa el bicho que hi ha al final, té canys, tio. A més, està la primera escena de casa és mítica. Sí, està la No, genial. Jo tenia un guionista. Els guionistes. No, genial. Increïble. O sigui, realment per aquella època, pensem... Mirem tota l'època de les Alien en aquella època hi havia futurs, hi havia col·laboradors, i encara no la vendrés. Però com va fer el Predator, saps què vull dir? O sigui, era una cosa totalment a part. Els còlics van ser els còmics dels fills de Predator que va fer el Predator aquest. És que fue la amiga sola. Sí, ha contado Scooby-Doo o Batman. No necesitará a nadie en la Predator. I millor que de l'Opera Corti, quan em va dir una cosa del joc, no era el preu. Jo pensava que dins dels còmics de Predator hi havia com un lore, allò com una història estant. Hi ha com poca història. Hi ha un còmic que és el comentarem, perquè és la manera que s'inspirarà a la 2, que és com Cringe que... Bueno, que ja podem passar el 2. No, me l'acabarem. Sí, és clar. És un impossible. Sí. S'ha de Panini. Se puja. Hi ha còmics aquí, rius, històries. Aquí podria anar, perquè la 2, a veure, la 2 no estaria, la 2 és molt legal. Però és divertida, és una peça que d'aquestes... És diferent, tio, és com el drets de... Sí, s'ha de dir que el pressupost redueix per aquestes coses, sí. Redueix, se li va molts altres classes d'art, i de fer-ho, que aquest òmnibus ja era el col, que tinc que si s'ho dic, ja el que, ojo, si fan la publicació de l'altre, amb un, que és... Clar, bueno, però és la història, és una còmic. La història de dos és còmic, però per des del rigor, Guillem, en el còmic, és el germà del Tràcil, però no l'heu vist per què? Perquè volien, en comptes d'un mercenari, volien un polidretí, si no la fan el dels germans. Sí, en cutre.
Però bueno, on la fiquem primer de tots dos? Jo no l'he. Pel mig és Al mig. Sí, no també, ho trobo bé, ho trobo bé. Per fase seria gol, tremenda, per mi Sí, de ho trobo bé. mig, Ho trobo bé. Sempre tenim en compte que és una pel·li de segona categoria, és una pel·li sèria. Però és una pel·li que t'en passes molt bé veure-la. I potser és de les pel·lis que no t'esperaries del Black Predator. Perquè a la 1 només veiem, doncs, ser un mare molt, és una crida excelent que ha fet una mica de còmic, perquè no hem agafat els que estan... I a la 2 amplien una mica el lore per fer determinades noves armes, que ara les comentarem. Però que la 2 fa moltes coses bé, però no és una pel·li que és... I la fruita per ser cada dia d'aquesta la que més fan és aquesta. Hi ha un downgrade. El primer downgrade... Sí. Ho tens més car, però el primer downgrade que hem d'afrontar és que repararem els Barchi. Ja. Sí. Per això que sí, per recordar que Canària no pot. Però l'altre alguns va des del 91, una hora, principis del 90. Schwarzenegger havia fet Terminator 2, estava allà, Schwarzenegger com l'actor més pagat i tot això. I fos una banda que t'hi foten a la neu, saps? Que era la... Que bueno, sí, te pasas bien. Estás poco cara de estoy comiendo a perder que yo estoy demasiado... És que era una vegada, va ser increïble, Són 4, no? Són 4 res? Sí, i ara la bicicleta. Ui, però ja... Amb el meu fixa? Ara després. Vale, pues això. Coses de la segona. El cert que canvies la selva, no? La jungla, la jungla, setmana a Los Ángeles. Però més que és com un futurista, digo que és com un Los Ángeles no bastant. Molt reminiscent de les renovables que arriben a los coches, perquè no tramades i les ajudes estan controlables, no? I dic que també m'ha gustat el Bill Paxton, que és el primer personatge del que va matar els Big 3. Que és Aliens, Terminator i Predator. Bill Paxton, parla de Netflix, Vale. I què més? Tiro-nos d'aquesta pel·lícula. Vull dir que està... Té coses, o sigui, d'aquestes dones. Hi ha el moment cap a... O sigui, la primera part de la pel·li és un molt millor que estiu parlant aquí. Com tios rares que tenen veïdes també. I hi ha coses que se'ls està carregant, no? I fan com una investigació de què està passant. És molt... Surt el company de la meva, el primer que mata és el Rubén Blades, que és un cant. El Rubén Blades? Sí. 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 Pues sí, és totalment. Sí. I la primera part és molt investigació i res, i la segona part és el Zimbabwe estrella, totalment, que surt també d'un que sortia a la Sí, la Doncs aquest ja sap que existeix el Predator i el volen atrapar. I llavors el que li fa, en mitja pel·li fa com un gir d'aquestes com a l'operació aquesta, el volen capturar, això. A veure, la terminologia... Sí, i la veritat, amb aquestes metres, tio, a mi... La pugem a tremenda. Està bé, sí, És divertida. és divertida. Perquè t'ensenyen nous upgrades que té el disco aquell, però no sí. La llança, el que té molts multides I jo no sé, empatat, quan es veiem que el capo... el gatano que agafa el capo. No, el que agafa el carrer no. Quan arriba la poli i es troba totes les prostitutes... Sí, és molt casat. Per ser de com pujant I també, interessant, el vivència, el tema de la pel·lícula que tens dins de l'agua, el Predator, que és un peu que té el real i aquí és com que farà el resolver, no sé què de quantos, i veiem aquests per montons, i
I una prioritat que ara viu molt al Manu, i és que ens surt el poder quan hi ha el plat. Surten uns quants dies, qui era aquest predator, necessitava més vida alta. Era un joves. No, claro, ja ves. No sé què hi havia. Després mirem. Una altra cosa de aquest. Principis del programa, no sé... Màgic. Bueno, sí, jo estic de canvi de dir. Bueno, total. Està aquí a... Sí, abans de les militats. Magic Johnson no s'acaba de triar. Magic Johnson no crec que tampoc és quan era un tipus de... I diu-vos que... Diu-la. Els diu perdida. Padre es apropa els trajes, curiosament van desaparèixer. No, carai. De fet, hi ha un micròfon de Sims, si teniu el DVD, que és un cop en un màgic, que està allà color de poder. I amb el... I que d'un dies, té la pistoleta. Quina és? Ah, sí, clar, la pistoleta. Al final, jo era la pistola, que no pistoles de... No sé, no? Que és una pistola, després tornarà. Tornarà d'aquests anys. I llavors, Predator, sembla que és dels 90. I són alemans ja? No sé més. No sé què va passar ben bé. Que no, des del 2005 Alien vs Predator. Sí, 2004. I no podem parlar ja... Fiquem els de Predator, Alien vs Predator també. Podem ficar-les? No, les que tinc falses. Podem ficar amb el temps que fem Predator. Sí, home, surt Predator. Jo crec que és el A part, el protagonista és més Predator. Jo l'he dit fàcil, 2004. Jo... La primera, que és la piràmide de això, 2004... tremenda. Sí, perquè és pel veritat. Per mi és... És més la segona. No, però la segona és Inflable. Per això, les coses inflables. Per mi seria prohibidera, perquè sempre d'allò que deia al final... Sí, jo per mi seria prohibidera, perquè és que fins a aquell moment és el que deia. Cumple amb el que vas. Hòstia, d'aquesta, no? La 2? Aquesta d'aquí? La 2. Sí, vale. Serà que quan van tirar enrere és això, no poder de l'amistat, aquesta morra... Sí. A mi moltes coses em diuen... No sé, clar. El joc, també el meu guau, el joc. Tu n'aniria una mica, saps? Dir-vos que aquesta pel·lícula que va molt del primer còmic, que és boníssim. El primer còmic que és un treball amb el superhéroe Sobre l'ànima? No, que sap, que és una... No en dic de coses, si vols. Tiro hi ha molta referència a aquest còmic. O sigui, mitja pel·lícula és un còmic. I l'altra meitat és els piràmides i tot això. Que no curiosament, sí, però no dir-vos, pilla molt d'aquesta pel·lícula. Que és molt fort. O sigui, que el conquilista en pilla molt d'aquesta pel·lícula. Al final de que han trobat diferents piràmides, coses, no? Ja. És això, tio. O sigui, surt d'aquesta punt de la pel·lícula. Molt fort, molt fort. Ara, està molt interessat amb el tema dels mares, això m'agrada molt que poguessin pagar aquestes tres coses. Els estudiants amb la cultura maia i els àlits. Sí, està ben pensat. Amb la història d'en Sari, han sigut situacions està ben pensat això que utilitzin les persones per als sacrificis de donança per crear un criteri com de vincular això està ben llibera. Això hòstia, també us diré, tio, el fet de que sigui té una violència molt rebaixada aquesta pel·lícula, molt rebaixada. En plan, no podia veure... Era per tot el públic, i una que ha anat No, mayores de 12, devia ser. Jo recordo que podíem esquitxar i que la piràmide es va ir canviant Era un perfecte? Sí. No ho sé. Va, no hi faré. Fiquem a convidar. Està bé.
Quan li era... Chris busquis el director de les de Resident Evil, vull dir que estava tot ell, o sigui... Oh, vull que no. Sí. Però van ser divertida. Tot i així, jo no me'n fan més fan anar de la Predator, que m'ha descripció. Sí, podria ser va solucionar que Pere podria intentar parlar d'aquest tema. I és que el Jordi, qualsevol temporada, que uau. Ui, sí, però, bueno, però això m'ha passat pel futur de tot el que ha hagut després. El Jordi, jo sé que va anar amb ell. Sí, clar, sí. L'ha sortit amb una galàxia, o sigui, dient, tu trobes normal, clar, i no sé quan vincular-lo. Això és veritat, tio, sí. Què vols tenir una feina de 3 hores? Cada cop més el test d'incubació és més bé. I el també no és aquesta i no I això tot el que deia, no encara. sí. Con la mona cuítica. Vale, ok. Nosotros la segunda de la vida artística. Jo vaig comentar. No, Sí. Si podem parlar alguna d'aquesta pel·li, és tan fosca i una puta fora. que me cosa, mira, que jo pel per fi de la guitarra la primera. Sí, però Ja està. a veure, és un guarda, que com cubà, o sigui que... Tinc com de fiscaire, també. Tinc l'escena, que aquesta no m'entén al cap, Dios. això és el millor de la pel·li. Què dius? No, el millor de la pel·li. Per això ja està infumable. Però si millor això... Ah, no, infumable. Madre. Vale, ara ve Predator. I ara ve Predator. Després de 20 anys, 2010. de 2010, Comença a dir per estar... te flinco. Adam Brody estava una mica en baix. Havia de buscar com pianista, pels fets, no? Perquè havíem de fer després de la... Sí, sí. I no tenia gaire. Però l'origen d'aquesta pel·li és molt curiosa perquè anava a ser Predator 3 just a la primera de la jornada. Era un guió de Robert Rodríguez. Que el tenia en un calaix a 20 Centrifold. Robert Rodríguez, que havia de fer Desesperado, em sembla. Abans de dir-se havia escrit un guió de Predators que és de fer aquesta pel·lícula. Però, com que deien, i un planeta, no sé què, que s'anava de pressupost, el va deixar i fins que no van recuperar el catalanitats, doncs, i Robert Rodríguez va fer aquesta pel·lícula. A mi aquesta pel·li m'ho passo molt bé, tio. O sigui, que és superdivertida. Té males crítiques, però jo m'ho passo. Jo passo net, tio. No van poder. No. Reparto. Adrien Brody. Machete. Surt també el... El trepà de la bossa. Hòstia. No, l'origen, m'he equivocat. No, l'origen és el barra. Vols dir que no és el... No, és un altre. Pot ser però surt també, també surt Mahershala Ali, que és el rei de Valencio. Tu l'Òscar és tio, No em diràs. És la pel·li de teatre que hi ha dos actors que tenen dos Oscars. Adrien Brody I Mahershala Ali. I també surt el Walter Goggins, aquell, el de la sèrie de Fallout, aquell... El Dallas. El que surt un tiro de... Els no siete. I Lawrence Fishburne és molt feo, tio. Però jo te mors de pato. Jo ho tinc clar, jo per mi és meh. Sí. Hòstia, m'ha Parlant de greu desesperat. És un dos, aquí està, és Sweet Coin. Hem de fer... Sweet Coin. Va superar els gols. Vale, parlem d'això. O sigui, clar, jo trobo que és una pel·li molt original, perquè sí que és una bona societat d'un predator que caça en una jungla,
però és la que estava. Era una reserva, no ho diu. No sabria dir una. Sí, però fins a 20 minuts, mitja hora de pel·li, que estan una vegada. I ja agafen com els, no? Com els fills de reis que els tiren amb una cerca i eren en plan palletes. Sí, ja els tenen. A mi, els gossos, poder també em sobrava una mica, poder també, i el de les evolucions aquestes que parlàvem abans també em sobra. Els Predators urbones aquests xungos, que és una cosa que a l'escuet també ho recupera, no? Però, no sé, tio, hòstia, és divertida, té llibres de la primera... Bueno, Realment la primera un recorrament. té com a parlar de l'Orange Speech, el que era per tots els d'allà i els gossos. No és que la porta Un plat del Predator... Bueno, no. O que... Això no ho sé. Vai... Para mí, sí. Digo, la picada no miras, tío. Pues ya aquí, també va la unidad. Pues que es 2 y 2. Aquí haré un... Andrés, igual. Però la comunità tranquil·la. Són ballarets. I jo diria que per fer la diferència també, o sigui, aquesta era la vegada es poden dir Sí. Sí. Si estic tot a casa. Y venían para ellos mirando. Bueno, prometemos lo que conseguís. Ahora al final, ¿eh? Ara sí, ara és Depredando. Depredando. Vale, que esta la picaría. Mira. ¿Son palomitas? Sí. Jo no m'he de mirar. Però sí, claro, estarà més extra que Predators. Perquè Predators la final bé, I aquesta la picada de tot. Aquesta és que És veritat, dius bona. Sí, Sí, és veritat. sí, van fer per una pel·li que s'ha de parlar, Una buena. que és una comèdia. Però una comèdia benefita. dir que aquesta pel·li, jo tenia bastant fe en aquesta pel·li, que el director és un dels actors de la primera pel·li. És el Xipla, que és el guionista de marcar un desgrat. Que és però no és el primer que em sembla. I és un bon guionista, perquè ha fet els guions de la Marcal, ha fet una manera que aquestes notícies que es van anar, no tots els vídeos que han fet la primera total. Molt I la primera per al Gilmer és del últim paper que s'ha recordat al Gilmer, i així, tenim molt cara per aquest parlar, que tornen aquí al Sir Black, a veure, grupos, i més, i és una pel·li que crec que va patir molts ressuts. Perquè es va veure que l'últim interès de la pel·li va arribar una cosa i el resultat final és una altra. Es veia com una aliança entre Predators i Aliens. No, són... No és que Predators i persones per al de la Terra. Però és que ens veiem sobre un tanc. Portaren un tanc, saps? I això no és la... Ara que no és res. Sí. Predators, No, m'ha agradat el grup de mirar. Bàsicament, estava pensant... Com se diu? L'Aranco surt, no me dic, no, és perquè L'humorista que és com un... el company que del cine. el protagonista és el de... No, però és el que tinc. El de Tona Age. És el boi, no sé què. Howard? És el Draco. Que és el vent de... El King A. No és ell. Aquí es falta aquella colla de cristians. És que no hi ha molt. Té moments bons que es van també com un laboratori, que capturen el predador original, són guinyos de...
surt el fill de l'Odo aquell de venda, sí, el fill que el fill són de Starship Troopers també. Sí, que són companys. Totes tenen obligat, fixa, jo crec que és el mismo guionista, està fent el fill de... Està bé, però al final jo crec que no és una col·laboradora de promocions que el protagonista té un fill autista, que l'autisme de la pila posseeix, desbloqueig de llenguatges als predators. Tia, Soy al principi de la red i havia nascut el fill. exacte. Del fill artista que ja és un gasto d'un puto. Com que és una realitat. També vaig dir que en 5 minuts de peli es caga tot el que poden fer 8 supersoldats en 5 minuts. Que El nen autista té el poder qualsevol supersoldat, saps? Perquè el fill del ranxo i revienta una gana, crec. Per mi és un bé. Sí, és bé. Te lo compro. heu d'estar com mi que ja entra el grup de risc que fan introduint problemes de la societat perquè, o sigui, No, sí, no tinc cap problema. No tinc que l'autisme et fa decidir un llenguatge... Bueno, en Javier, los autistas son bastante cómodos. mira, Messi. Bueno, pero que no ya sabes quién ha venido al podcast. Leo. Que no viniste, ¿no? Qué bueno que no viniste. Bueno, el cas. Diu una discordia. No, jo no ficava Colomina, perquè ell feia el directiu. Jo no, tu passes bé. Tenim poc militats, tenim Predator 2, tenim ABB i... Claro, està perquè venies més. Sí, venies més. Pues sí, és més, fiquem a Predators també, eh? Sí. I al final fem un reshoot, saps? Tornem a publicar Perquè molts cops passa això, que dius, hòstia, no considerant aquesta realment és millor que l'altra, si aquí tu un dia ets per poder, saps que? Cuidao. Uau. Però també us diré, estic com a l'ou de la franquícia, d'aquí... Jo crec que el dia que no és arribar, que no és arribar, I llavors, sí. és de tothom, hi ha el Ben que també és i tal, i per sorpresa de tothom, l'any de la pandèmia, l'any després, tio... No, crec que sí. Sí, perquè... No, toma, Full. L'any després de la pandèmia. I ens trobem Prey, tio. Ens trobem Prey, que venia una velocitat tremenda, no? Sí, jo tremenda. Hòstia, Mira el que dic. No, Tot per darrere. sí. Ja. Una seria Oh My Goddess i l'altra seria Aquí l'únic problema d'aquesta pel·li va ser una mica el CGI amb els animals que eren... No passa res, Sí. Pocahontas versus Predator. A més, els còmics que de la universitat, els vídeos són els que aporten el Predator en moments de la història, clar, ens ho en contra, que ara del que estem parlant ens veiem incs contra, no sé què, uns quantos, que ara potser no ho hem comentat, però la primera idea, total, Pocahontas contra Predator, increïble. Increïble. O sigui, amb la tecnologia que tenen els índios, tio, no? I està molt bé amb el Predator, que arriba, no en tenim idea, i comença a preparar els animals, no? L'escala de llorentícia. O sigui, vale, aquest animal mata aquest. Aquest animal és encara més poderós. Mato dos, no? I llavors es troba amb els mans, no? I llavors veure com la tribu dels indis contra el Predator. I després dels conquistadors, que és la millor, per mi, com us he dit abans, el millor dels parles, el millor experiment és quan els caçadors de pell, li fan el costat amb el Predator, els pobretors, amb uns cowboys amb l'escut d'aquests, increïble. Ho vaig passar temps aquesta pel·li, I el que deies que va ser una sorpresa, que saps que sense saber com et treguin aquesta
no diria Masterpiece, però, hòstia, pel·lícula. Molt per endavant, conya, està tremenda, però no havia tot el que... Te la digo totalmente porque yo creo que hay una altra que està La reacció. per mi sí. Perquè està per mi està al nivell. És que per mi està... És que col·loques aquesta història com una d'aquelles, també. Ja. i arriba i tenen raó. No, feia... Sí, però claro que t'ensenyen una mica el gore, a la part final, perquè la seva història... Bueno, ja era la Sí, és que no m'agrada tant l'altre. Bueno, aquesta també està bé. Aquesta la ficava, la ficava avui la nit. Mira, Sí, si una entrevista, si hi ha una, la fico aquesta. I a més, també, guinyos a altres pel·lis, no? Que no estiguem en una pel·li anterior, no? També el del fang, que ens cal això, que es menja també una boquejada de temperatura corporal. Hòstia, està molt bé perquè tu, com a espectador, ja saps tot el doni, i aquí tampoc gasten temps a explicar-te, però em dic, va, això ho utilitzarà per divulgar... Després d'intervenir, els mestres poden fer això, poden fer aquests. Val molt per fer-ho. I no tenen per què perdre 10 minuts a explicar alguna cosa que ja tots termina de vista feliç. I si no, doncs, no fer nada. Fer nada, aquí tenen una bona llista. L'estem fent. Sí, sí, Què més que aquesta pel·lícula? Al final, torna a sortir la pistola de la Glòria. Creo que és una mica d'aquesta pel·lícula. No sé què deja pitjor, ni la dos dic. I bueno, por aquestes és la primera, aquesta darrera que és la primera que vam fer el Dan tràgicament i ho va arrencar amb les coses i van fer el que vulguis, però tens aquesta franquícia i sembla que està molt de fer la franquícia perquè ningú està dient de que té alguna cosa allà per continuar més. I de ja el que està, no? No sé si serà, no? Lo que no sé, ¿vale? ¿Qué lo fare? No puedo fer tota la tecnologia. Ja, són les primeres. Quan de la recaudació. toca una pel·li enfocada al món creat per al del planeta. Però que veia totes les tribus... Sí, ja Jo ficaria tota la carrera de Saló. De la penya, i el Nardà, de la Gometa, les dos de... Tot i que a mi la U, ja us dic que no m'agrada, va culminar tranquil·lament. Veig al final, que és... Però ja ho acostumbrar, o no, també, clar, jo que encara m'hi estic compro. Segona hora tenint un bon grosso, i que no ens l'he vist sortir d'un 36. Bastant. Només per això. Ja. Beso. Fet, naturalment, Però i tampoc ho he fet. Sí, aquí no filers. Que, o sigui, si l'he ficat de rei, Jo no fico... tu no fiques una sola soca. Jo la fico amb una pizzeria. Sí. és el que us he dit, haguéssim pogut fer una pel·li sencera de 5 històries. Aquest any, La diferència és que al final de la pel·li quilòmetre t'ensenyen una mica del món del real. ja, T'ensenyen que hi ha dos més, que hi ha un alfa superior, saps? Ja ho saps, pel·li. Ja ens van dir, oh, pel·li. Ja es fa al final de la dos surt. no és una sorpresa. Sí, però aquest és un plan, saps? Saps què vull dir? No és una sorpresa. L'altre és, realment va ficar ahir a la mateixa categoria primer. No. Ja. També el fet que és una pel·li d'animació, no? I No, per a mi. Però no és això. no hi està bien quan hi per algo. Com s'ho va explicar? Jo al nivell, al mateix nivell que Rei, perquè això és el mateix. No sé, no. Clar, si l'haguéssim ficat a la per mi seria per això, perquè és un gadius, no? I ara endavant, i que si l'altre l'hem ficat a tremenda, doncs... Ui, us diré tremenda. Si haguéssim fet Preio, no relato, una franquícia a part. Preio, 2, 3, 4, amb carn i os, amb les historietes d'aquesta, el tio s'hauria posat a Ja, poder girar. hi ha
Sí, a veces no me quisiera el solo. Por compré, sí, Barcelona, para cada capítol per dir una Sí, estaria molt. Historia. Yo Porque lo que fue Napoleón o Portugal y Imperio Romano, Portugal, Venecia, Portugués, Calabria y la República. Altres considerables. La primera tenia creador contra gratis. ¡Oh! ¡Guau! ¡Guau! Es grande. Tarantino, ¡Dios, tío! ¿Cómo estás? No, nazis y cuidado. Punky, ¿sabes? Para ahí con chupas. Bueno, creo que se pasa al menos yo que sé, a Polonia, ya a dos bandos, los nazis y a los aliados. Screw away. Oh. Yeah. La Ilíada. Bueno, no, la Ilíada. Creo que les de moment, A meu a la llista de la Mundial del 2025 està al top 3. Ojo, està al top 3. Està al top 5, però... I diries que el top 5, eh? Ja n'he pedit molt, eh? Sí. Quan n'hi ha autoguna, ara figurat la Madrid, però està l'any passat. Hòstia, esto es fora de... Ha sigut una sorpresa i molt grata. Hòstia, una acció molt al carrer, molt al carrer. Aquest tio l'esportat, les espires, el tio de l'animació. Era molt grave. Sí. No, però més l'hora. I, hòstia, saps el que he dit, el que molts cops, hòstia, Predator contra ninjas. El Predator contra vikingos, saps? El Predator és una guerra mundial, increïble. O sigui, el setting està superbé, i per la mitologia de cada 20 minuts té una història diferent, i ben portada, saps? De veritat. Dic, hòstia, doncs molt bé. I al final tens un regal que tens com l'easter egg aquell de l'última antologia, que és el porto, els Predators, a fer un bat canviar, no? Boníssim. Bueno, un imperi romà, Jo crec que veure és del planeta dels Predators a mi em fa por, perquè crec que es poden agafar molt els dits, tio. Saps? Jo tornaria als còmics, que són un estirado del estil. Sí, però ajuda a la pretesa de no estigui mal. El que sí sempre d'Alien, també, tio. Jo preferiria haver de posar d'Alien, no escriuria res, perquè ja és prou prolífic, serà que ho serà. Pues, com més m'ensenyis del lore, del plan, del res més, Pues hauria de fer un altre rotllo així. Quiero los roqueres, però dos amb altres èpoques del temps. Què passa? Perfecte. S'ha de dir també que a la imatge final, que és d'aquesta pel·lícula, surt la Lídia pujada. I han fet una escena extra que no l'ha explicat la primera tocada, també que encara no hi ha donat l'Oquent. I hi ha una escena extra que es veuen també el Dani Glover i l'altre Schwarzenegger, que estan molt bons. Que si s'ha de ficar el que dieu, és una dius, no, però si s'ha de dir és que Ja no va. ha parlat dels parts. Ha parlat dels parts i ja veurem de què passen, tio. Veurem. Però, és que jo te digo, trastes així, i el calviat, vamos. También un entretenimiento al planeta de Industria. Quiero los que me daban, si era una un super partido, para tirar grandes, tío. Però és un entretenimiento, saps? Sí, no? Es que ya es mortal bomba. No m'ha dit full ni res. No m'ha dit També tinc ganes de comer droga que... Tremenda. Badlands, què? Uah, aquí es que hay un aquí
per cojones el que dic jo, però no la primera. Però la primera del Hobby passa sempre el nivell, donde parlàvem. Clar, és que Ara ho podem a les altres. he recordat les altres. Clar, Prey és molt millor que l'altres. Sí, això ho tenim clar. I jo, Killer McKill també. Jo no. Sí, tot i que és una reanimació, vaja, no sé. Ja, clar, llavors, si era la tremenda i l'última tremenda és la que ha volgut. És la Carmen tremenda, la no baixar a los programa y ficar aquesta. Jo no l'he vist, però va. No, per el que heu dit, jo estic començant a m'encantar. I el tema aquest de... Sí, el Disney. és una bona pel·li, perquè hi havia un presqueo. Una cosa que no tampoc. Una cosa que no té un... Té un trasfons. O sigui, no estem parlant d'una... Que no ho van per fer, no és simplement per de pitxer, de l'ho per tu. Sí, tu saps que totes les pel·lícules últimament les estaven fotent perquè tu combres això a peluche. Però és que aquí el peluchito és una importància molt bé. Sí, és de quasi, és una importàcia. És a dir, sí, que s'ha de deixar d'unes. Pel·lícules, sí, que sí. Sí, saps? No és cada vegada, no ho hem de... Una cosa que hem comentat abans, que és que és la part d'Arlis del grup, que és la primera feina de teatre, que és no revelar els 3 anys. No la trobo... Però el fan, o sigui, és violenta, hi ha desmembracions, hi ha de tot. Tot el nou de cara estan bé de la veritat. Què passa? Que el net fa de com una escripció de gama per fer de la nova norma que és que no hi ha persones, no hi ha sang, hi ha sang blanca. I teníem al costat de les àrees, com us he comentat, teníem al costat una nena. Jo acabo de fer i tu us donaré aquí, aquesta pel·li, saps? Però jo li dic, és que no hi ha sang. Igualment, tio, jo què sé, ja. Al final no la portaria aquesta pel·li, saps? Jo què sé. Però com era tenia, no. Jo la portaria. 13 anys de la portaria. 13 anys que tenia? Tenia 7, com. Sí, tio. Que tenia el d'esto per sobre de dalt, tio. Aquí no està en medio. Tothom que va entrar a aquella sala era la Predator, els pares, i fan intervencions que han vist que llamaven neta. Si han vist la Predator, arrancó la cuna de la amb la cadera. Bueno, cuidado, ¿no? Es ahí una tierra. Passant. Però va, que la fiquem, doncs. Palmitera, al davant de tu palmitera... És que jo la ficaria Predator 2 al costat, saps? Ficaria aquesta aquí. Aquí. Per davant de Predator 2, eh? Exacte. I jo, a mi aquesta hora m'agrada, inclús et diria aquesta, ficar-la al davant de la bebè. Quina? Així. Predator 2. Sí. Ja provo que era Així. 1, 2, 3, 4... La prova que diria amb l'Etherbox, li diria 4 i mig, el primer taller, 4 al segon, 3 i mig, 3, 2 i mig, està igual. Exacte. Pues aquí està. Oh, merda! Espera. Ara no es veu bé. Ara es veu bé. Ara ho esteu veient tot el destí. M'estàs dient que... Sí, no, s'ha vist el que passa que l'últim no es veia. Ja no he ficat camp, no, l'últim? Sí. Ah, sí, el meu. Tío, el més important. Pero bueno, ¿qué te todo de esto? Cambiamos de escena. El Grandi. L'Àlex solucionarà aquestes coses. Si m'ha arribat fins d'aquí, que menys no. Va, tio. Tio, seguint les que m'atallen. Exacte, quina és la segona millor pel·lícula de Predator? I a part, el primer de la saga. Sí. Serà viu, Martí. Tu treballes per... Té un lore i un codi que També una cosa, en tema de les pel·lícules d'Alien, les regresses que passen per molta estupidesa.
Sí. Això és veritat. I Predator és... I la sèrie de les seccions pringanes. Però és que per mi, per donar que fora de la Predator, no es pot ningú comparar lo que con l'Alien, que és Alien. Però o sigui, Alien... Ja no pel gènere, sinó pel cinema en general. Aliens, Visua... L'Alien... Io ne farò més. Non grazie. Hai evitato Rose? Allora fai qualche anno adesso. És un tio que no saps què és i que està amagant i que sempre fàcil. Del que estan tancats en un lloc i Sí, és més diferencial, no? al cinema moltíssim del carrer. Que m'encanta igual. Però tu eres més que tinc les dues. I a veure quan els podem ajudar, estarem ben contents. Ja no ho parlé. Vinga, ens veiem. Hasta aquí la primera bandera. Vale. Va ser un silencio. Carlos Porta. Ara, els veurem. Vale.